El 8 d'octubre del 1990, a l'edifici Balmes, 316 estudiants de Dret i Econòmiques i 61 professors comencen l'activitat lectiva amb el suport de 107 professionals de l'administració i els serveis. L'any 1991 es defensa la primera tesi doctoral. Fins avui s'han llegit més de 1.500 tesis a la UPF. L'any 1992 es convoquen per primer cop els Premis Sant Jordi. En els anys posteriors, la vida cultural de la universitat s'activa. El claustre escull Enric Argullol com a rector i aprova els estatuts de la universitat. Actualment, la UPF avança cap a la simplificació organitzativa. Llarga vida i molts èxits a la primera promoció de la Pompeu Fabra. Més de 36.000 estudiants s'han graduat per la UPF i formen part de la comunitat d'antics alumnes, que amplia la seva xarxa. L'any 1995 s'inaugura la web de la UPF. En aquest temps, la universitat s'ha incorporat a les xarxes socials i permet fer múltiples gestions i tràmits administratius en línia. Coincidint amb l'inici del curs, el 25 de setembre del 1996 s'inaugura el campus de la Ciutadella. Des d'aleshores, la universitat s'ha estès per la ciutat de Barcelona. L'any 1997, Joan Guitart és nomenat president del Consell Social, el principal instrument de relació de la universitat amb la societat. El 1998 es posa en marxa el Campus Global, el nou suport interactiu a la docència. Actualment, la universitat manté el compromís de situar la tecnologia i la innovació docent al centre del model formatiu. El centenari edifici del Dipòsit de les Aigües es posa en marxa el 1999 com a seu de la Biblioteca General. La qualitat arquitectònica dels edificis de la universitat ha estat guardonada en diverses ocasions. Coincidint amb el desè aniversari de la universitat, s'investeix el primer doctor honoris causa, l'arcabisbe sud-africà Desmond Tutu. En l'actualitat són 13 els honoris causa investits. L'11 de juny del 2001, Maria Rosa Virós és elegida rectora de la UPF i esdevé així la primera rectora d'una universitat catalana. Aquell curs, l'equip femení de bàsquet aconsegueix per primer cop a la UPF una medalla d'or en els Campionats de Catalunya. L'any 2002 es crea el programa d'estudis per a estrangers. Actualment, la UPF consolida la seva dimensió internacional i articula aliances i projectes estratègics amb socis de referència. L'any 2003, l'IDEC celebra el seu desè aniversari. Des d'aleshores, la universitat ha anat participant en un conjunt de centres i institucions pioners en docència, recerca i transferència que configuren el grup UPF. El 2004, Jordi Sopena pren possessió com a síndic de greuges de la UPF. Quatre síndics han treballat per a la comunitat en tot aquest temps. Josep Joan Moreso és escollit rector el maig del 2005, en les primeres eleccions per sufragi universal de la comunitat universitària. Aquell mateix any es constitueix el Fòrum Social i Empresarial del Consell Social i se celebra la primera edició de la Fira UPF Feina. Durant aquests anys, el suport de les empreses de l'entorn s'ha traduït també en ajudes i beques a l'estudi. La Universitat, la Generalitat i l'Ajuntament posen en marxa el Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona l'any 2006. L'activitat recercadora de la universitat s'ha disparat els darrers anys, sobretot en els projectes obtinguts a Europa. De fet, els primers resultats d'Horizon 2020 ja ens situen com la tercera entitat de l'Estat que més recursos capta. Això és possible gràcies a la competitivitat dels nostres professors i investigadors. L'avaluació de la recerca permetrà identificar les fortaleses i les oportunitats de millora.
La universitat dedica el curs 2006-2007 a commemorar la figura de Pompeu Fabra i posa en marxa el Pla d'Acció pel Multilingüisme. La UPF és la primera universitat pública de Catalunya que completa l'adaptació de tots els seus títols a Europa. En l'actualitat, la universitat avança cap a la personalització dels estudis. El 2009 s'inaugura el campus del Poble Nou, el 22 arroba. La universitat vol promoure la transferència i aquell mateix any el Consell Social impulsa la creació dels premis UPF Emprèn per incentivar la cultura emprenedora entre els graduats. El mateix any que la UPF és distingida com a campus d'excel·lència internacional, el Consell Social organitza el primer dels debats UPF Món, que acosten la universitat i la societat. La nova normativa d'associacions es posa en marxa el 2011 per promoure la participació dels estudiants. La universitat continua obrint vies per millorar la participació dels diferents col·lectius que en formen part. La UPF actualitza la seva identitat visual. La nova marca substitueix el símbol originari, que es manté com a escut institucional en reconeixement als orígens de la universitat. El juny del 2013, Jaume Casals pren possessió com a quart rector de la UPF. Aquell mateix any es posa en marxa el primer vicerrectorat de responsabilitat social i promoció i es crea el programa d'ajuts per a situacions sobrevingudes. L'any 2014, la UPF obté el segell HR Excellence in Research, que reconeix el compromís de la universitat per desenvolupar una estratègia de recursos humans que proporcioni un entorn favorable per atreure el millor talent. Aquest any, la UPF celebra el seu 25è aniversari com una de les millors universitats joves del món. Això ha estat possible gràcies als nostres docents i investigadors i també a la capacitat i dedicació del personal d'administració i serveis. Gràcies a tots per treballar per fer de la Universitat Pompeu Fabra una de les millors. Felicitats, UPF!